Ladies and gentlemen, petits i grans, grans i petites, mitjans, nans i gegants, benvinguts al millor espectacle familiar de l'univers. Fet per tu, sí, tu, que t'agrada la música, l'espectacle, la disbauxa i la diversió. Esteu preparats per saltar, per ballar, per cantar, per riure? Prepareu-vos per gaudir de Pop per Xics! 1, 2, 1, 2, 3, 4! Vinga, som aquestes mans amunt! Montcada i Reixac amunt! Avui en Bruce ha passat de Barcelona cap aquí, Going down in the thickest stone. The first kick a thicker when I hit the ground. You act like a bird, like a speaks too much. Till you spend your life discovering a home. Born in the USA, I was born in the USA, I was born in the USA. Parem. Montcada i Reixac, què està passant aquí? Això és un concert en directe i quan els músics surten i quan la primera cançó sona, tothom què ha de fer? Mans amunt i cridar fort! Ho tenim o no ho tenim, això, sí? Vinga, tornem a començar, veiem què tal. Recordeu, mans amunt i cridar fort quan surti la banda. 1, 2, 3, 4! Millor. Més fort aquestes mans amunt! Vinga, som-hi! No. Montcada, jo crec que ens hem equivocat nosaltres. Sabeu què passa? Que aquesta cançó és en anglès. Ja sabem que avui en dia els nens i nenes l'anglès el porteu molt bé, però potser és que ens hem equivocat de cançó. Anem a fer alguna molt més senzill, en què també el que es fa al principi que és cantar. Cantar ben fort, aquestes veus amunt, recordeu, això és un concert, no és una animació infantil com qualsevol altra, és un concert. I en els concerts, nens i nenes, pares i mares, el que hem de fer és cantar i cridar. Para. Montcada i Reixac, aquestes veus. Una coseta, què feu aquí sentats? Què esteu fent aquí sentats? Som-hi, aixequem-nos cap amunt, nens i nenes! Montcada i Reixac, la gent que està allà sentada també cap amunt! Això és un concert, recordeu, Montcada! Això és Pop per Xics! Acosteu-vos cap aquí! Prepareu-vos per ballar i moure el cos! Pares, mares i petits! És Pop per Xics! Qui és que ha posat aquesta música? Hi ha algun veí que ha posat aquesta música o no? Que sentiu aquesta música? Què ve d'aquí darrere? Ve d'aquí darrere? Em sembla que és en Roger. Roger, què has fet? No? Tu tampoc? Jordi, tu què? Per aquesta música, això és reggaeton, no? O no? És reggaeton, això, o no? Ai, que em sembla que ve d'aquí, Em sembla que ve d'aquí. Veig aquest interruptor, l'apreto o no l'apreto? L'apreto o no? Sí o no? Normalment els pares sempre diuen no toqueu això, no toqueu això. Si no ho coneixeu, no ho toqueu. Jo no ho conec, jo no ho tocaria. El toco sí o no? Suc, ja toco. Si m'ha de passar alguna cosa que sigui avui. A la una, a les dues i a les tres. Què passa? Què ha passat? Què? ¡Wow! ¿Qué ha pasado? ¡Qué trecho! ¡Sácame de aquí, brother! Què ha passat? Heu vist algú o no? A on? Allà darrere.
Hosti! Qui ets tu? Soy Riquitón, el rey del reggaetón. Estic aquí per presentar mi superèxit musical per tots els nens i per tots els xics. A veure, aviam, acabem de començar un concert de música pop. Jo crec que es pot saber què coi fas aquí. Vamos, brother, llevo molt de temps aquí tancado y me muero por cantar. Lo que sea, soy multiplurivario, que canto lo que sigui, vaya, brother. A veure, nosaltres sabem cantar alguna coseta. Us coneixeu el Joan Petit com balla, per exemple, o no? El sabeu cantar o no? Per què no cantes en Joan Petit com balla? ¿En Joan qué? Yo solo canto reggaetón. Mira, sabeu que em sembla que reggaeton ara mateix no, que no, no. Vinga, va, a la una, a les dues i a les tres, cap a dins, a veure si tornes a baixar, baixa. No. Mare de Déu, quina cosa més estranya, no o no? Valga'm Déu, vinga, nois! Parlàvem d'en Joan Petit com balla. El Joan Petit com balla és una música que tots coneixeu, però nosaltres l'anem a fer una miqueta diferent. Una mica diferent. Bé, nens i nenes, on són les mans? A on tenim les mans? Allà darrere també tenim les mans. Això és com el Joan Petit com balla, però amb una música una miqueta diferent. Per tant, el primer que farem és posar les mans amunt. A veure, mans amunt. Nens i nenes, mans amunt. I quan diguem mans avall, on són les mans avall? A baix, a baix, mans a baix. Llavors el que direm és mitja volta. Sabeu donar la mitja volta o no? Mitja volta! Sí, i llavors mourem tot el cos. Anem a fer una prova. Atenció, prova, Aviam com surt. Senzill això, Mans amunt i mans avall, Preparats? Les mans amunt, les mans avall i mitja volta de tornar. Les mans amunt, les mans avall i el cos no para de ballar. Bé, atenció! Anem a fer un tren. Sabeu com es fa un tren? Avui hem vist que passa el tren per aquí, que sí? Però nosaltres anem a fer un tren diferent. Sabeu com es fa el tren? Ho sabeu o no? Es posa una davant, posem les mans a les espatlles del de davant. Sí? Preparats? Atenció! Necessitem la col·laboració de dos pares. Preparats? Aquest tren que marxi una mica més ràpid! This thing, although we just can't handle it. This thing, although I must can't handle it. I'm ready. Crazy little thing, although because sonny. This thing, although we just can't hold it. These things, we just we check all over on the red or dice. I'm ready. Crazy little thing, although. Preparats, aquests pares! Hem agafat algú, ara sí, ara ha funcionat això, Atenció, tenim algú agafat. Prepareu-vos, veniu cap aquí que sortireu a cantar després. Atenció, preparem-nos ara. Mantinguem la mà dreta amb el nas del davant. I atenció, perquè el tren ara el farem ajupits. Ajupits, ajupits, ben ajupits. Having a good time, having a big song. I'm sticking from the sky like a tiger, declaring the cruise of morality. I'm to the stars, leading the diver. I'm gonna go. There's nothing stopping me. Running to the sky, together the quit, the climb is gonna be super high. Endavant, preparats, vinga, som-hi. Sol, solet. Sol, solet. Si tens fred, posa la capa. Si tens fred, posa la capa i el barret. El pobre soldadet ja no té capa, ja no té capa. Sol, solet. Sol, solet. Vinem a veure que tens fred. Un aplaudiment! Vull sentir aquí baix a tota la plaça del Montcada i Reixac que canti ben fort. Sol, solet. Sol, solet. Si tens fred.
veure si ho anem agafant. Hem de fer passets cap a la dreta i passets cap a l'esquerra. Preparant? Aquí davant. Ei, som-hi! Això és una cançó que va d'uns zombis o una cosa estranya, que el que fan és intenten espantar la gent, però nosaltres el que fem és fer riure la gent. Llavors el que farem és com si anéssim a fer pessigolles al nen del costat. Anem a fer pessigolles. Que no fem pessigolles o no? Que no teniu pessigolles? Què estàs fent? Què fas? Jordi, què estàs fent, això? No era... No, un segon, para, què estàs fent? No era el joc de l'estàtua, això? El joc de què? Jo pensava que era el joc de l'estàtua, paràvem i ens quedàvem amb una pose de rock and roll a tope. Sí? Sí. El joc de l'estàtua, sabeu què és el joc de l'estàtua? Tothom ho sap, menys en David. Jo És no ho veritat sé. o no, amics meus? Què és el joc de l'estàtua? El joc de l'estàtua és que sona la música i quan para, tots ens quedem amb la pose més rock and roll que ens haguem imaginat mai. Vale, va, atenció, preparats? Segon tema de Michael Jackson. I ara, atenció, la coreografia és diferent. Ara es tracta de fer el robot. Sabeu fer el robot o no? Més robot, més? She was small like a beautiful, I'm all insane. Together faces, baby, I'm the one who dance on the floor in around. Vediamo aquest robot. She said I am the one who dance on the floor in around. People always told me, be careful what I do. So make a young girl's heart. People always told me, be careful what I do. Be careful what I do. Those babies will like you, yeah. So baby, she is not my lover. She's just a robot. But the kid is not my son. She said, but the key is not my song. Atenció, Jordi! Què faràs? Què faràs? Hosti, que bons! Que bons! Ho han fet millor que tu! Què és això? És un passe de ballarina, això? Intentava ser la flamenca del WhatsApp. Ah! Amb carillo. Molt bona, molt bona. Per això me l'han pillat tot, tothom me l'ha pillat, menys tu. Jo no... Ell sempre posa la caca amb ulls, saps què vull dir? Jo sóc més de flamenca. Que surti sí o no? Que vols sortir? Pues ahora no quiero. Pues ahora no vull. No me dona la gana. Ara no vols sortir. Tota l'estona, molestant, i ara no vols sortir. Per què no vols sortir? Va, vinga, va, surt. Surt, que volem cantar una cançó amb tu. Oh, quina il·lusió. Sabia que us iba a gustar. Surt. Un aplaudiment pel nostre Riqui Tom. Vinga, va, anem a fer aquesta cançó, una cançó d'aquí, de casa, de Charango. Voleu que canti sí o no? Vale. ¿Qué os parece un remix rollo los Pitbull, rollo los Chayanne, Lu Martí López? Vamos a mover ese body con sabor. Tú sabes, baby. No ens passem tampoc, Jo crec que no, No. No, està molt bé això de... Com ha dit això? La Martín, no? El López, no? Pitbull, sabeu què és Pitbull o no? No, farem pas Pitbull, no? Farem una cosa d'aquí de la casa. Anem a fer una cosa tots junts, que coneixem tots, una cançó de Charango que es diu Músic de carrer. Moltes gràcies, Montcada i Reixac. Som Pop per Xics, esperem que us hagueu passat bé. Fins una altra, anem a ballar, a passar-ho bé amb aquesta última cançó. Anem a moure el cos. Gràcies a todos mis fans, mis minifans. Gràcies, Riquitón. Vaig
l'aire, pres el seu enzot dels estels. Des de la Barcelona al Caire canten sirenes, cançons rebels. Vull que els tremors d'un mar en ruïnes, soc pastor arran de tot un sí, sempre a punt per robar la vida. Som-hi! Oi, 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 ai, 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 jo sóc músic de carrer. Oi, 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 del teu pas sóc titellaire. Ai, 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 deixo l'alegria a l'aire. Oi, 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 per quan vulguis parar el temps. Vinga, som-hi, som-hi! Soc fill del mar que desespera, d'un que la sang al seu verí. Sobre la pell el sol ens crema, si estem junts anem a la nit. Malgrat camino sense cap casa, sóc l'aixopluc dels teus petons. Vinc a encendre foc a la plaça, vinga, som-hi! Oi, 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 jo sóc músic de carrer. Del teu pas sóc titellaire. Ai, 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 deixo l'alegria a l'aire. Oi, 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 per quan vulguis parar el temps. Ai, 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 que s'encenguin els tambors. Oi, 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 al ritme de la tempesta. Ai, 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 t'he buscat entre la festa. Oi, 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 perquè explotin el teu cos. Vinga, xarango! Hola, que els globus amunt! Que no pari la festa! Moltes gràcies, Montcada i Reixac! Fins una altra! Pop per xics! Busqueu-nos a les xarxes socials i a tot arreu, que tindreu notícies d'aquest concert i fotografies. Fins una altra!